Hola, benvinguts a les notícies. La Garrotxa no ha pogut constituir tots els ajuntaments. Olot haurà d'esperar fins al proper 7 de juliol per tenir un nou consistori. Finalment, el contenciós electoral interposat per Activem Olot ha bloquejat la constitució del nou ajuntament. Havent rebut ara mateix el comunicat aquest, doncs pertoca suspendre l'acte de sessió constitutiva de la corporació i emplaçar a tots els regidors electes i tots els públics que vulguin assistir pel proper dia 7 de juliol, que és el dia que farà, que serà el 40è posterior a les eleccions. Faltava només mitja hora perquè comencés el ple. Tot estava a punt, però finalment s'ha hagut de posposar 15 dies més. Els regidors que havien de prendre possessió del càrrec s'han resignat amb la mesura, però han criticat la seva efectivitat. I a banda d'Olot, a la Garrotxa, la constitució dels ajuntaments s'ha celebrat amb relativa normalitat. A les Planes d'Hostoles, Marc Puig no ha rebut la vara d'alcalde de mans d'Eduard Llorà, com s'esperava perquè no s'ha presentat. A Sant Joan les Fonts, Isabel Rigat ha renunciat com a cap de l'oposició en favor del número 2 de Sant Joan Plural, Joan Timonet. I com veuen, els informatius d'Olot Televisió tenen un nou format i una nova imatge. És fruit del trasllat de les instal·lacions de la cadena als estudis de Can Trinxeria, on també hi ha Ràdio Olot. Tot plegat amb la finalitat d'acostar més i millor l'actualitat de la comarca. El ple de constitució de l'Ajuntament d'Olot queda suspès fins a principis de juliol pel contenciós electoral d'Activem Olot. De moment continuarà el govern en funcions i la mesura també afectarà la constitució del Consell Comarcal de la Garrotxa i la Diputació de Girona. Malestar i resignació entre els regidors que havien de prendre possessió del càrrec. Havent rebut ara mateix el comunicat aquest, doncs pertoca suspendre l'acte de sessió constitutiva de la corporació i emplaçar a tots els regidors electes i tots els públics que vulguin assistir pel proper dia 7 de juliol, que és el dia que farà, que serà el 40è posterior a les eleccions. Aquest és el moment en què la secretària de l'Ajuntament, Glòria Gaú, anunciava la suspensió del ple de constitució del nou mandat. Era una possibilitat molt probable després del contenciós electoral que Activem Olot ha presentat al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya demanant la suspensió d'una mesa on no quadrava un vot i que, segons la formació, li podria atribuir un regidor més. L'Ajuntament d'Olot ha rebut, quan faltaven 3 minuts per 11:45 del migdia, la notificació oficial obligant a cancel·lar la celebració del ple quan tot estava a punt. Les reaccions no s'han fet esperar. El candidat a l'alcaldia i alcalde en funcions, Pep Berga, ha lamentat el retard i creu que el recurs no tindrà recorregut. I al final pensar que vols deixar sense efecte 448 vots d'una taula, en aquest cas del Pla de Dalt, perquè no t'afavoreix electoralment, és a dir, quan coneixes el contingut d'aquests vots, intentar, doncs, amb una cosa, doncs, a més, agafant-se amb una persona, doncs, que va votar una sola vegada, doncs, deixar sense efecte els drets de gairebé 500 persones, doncs, que han anat a votar, penso que és una mala manera de començar, doncs, la teva activitat en un ajuntament. També s'ha pronunciat en la mateixa línia el candidat de la CUP, Jordi Gasulla, creu que és una oportunitat per replantejar el pacte entre Junts i Esquerra. Nosaltres no hem tancat mai la porta i, al contrari, portes obertes. La gent ens va votar per un objectiu, ho vam estar dient durant tota la campanya electoral i amb això continuarem treballant. I treballarem aquestes 3 setmanes i, en funció del que decideixi Esquerra Republicana, i continuarem treballant o des de l'oposició o des del govern. El cap de llista dels socialistes, Josep Guix, ha lamentat la suspensió del ple. Tot i així, ha deixat clar que ells ja treballen des de l'oposició després del pacte entre Esquerra Republicana de Catalunya i Junts. La Junta de Zona i la Junta Electoral Central ja ha dit que no, hi ha jurisprudència, que en aquest cas no s'emetrà pràcticament aquest contenciós, per tant entenem que no calia. El cap de llista d'Esquerra Republicana, Josep Quintana, respecta el tràmit judicial, però creu que podrà mantenir el número de regidors actuals. Nosaltres entenem que això no té cap tipus de recurs, tothom té el dret, òbviament, perquè així ho empara la llei de defensar els seus interessos, però em sembla que en aquest cas el resultat entenem que legalment no hi ha cap escletxa perquè pugui canviar, esperem el dia 7, òbviament, però la resta, doncs, res no canvia. El candidat de Vox, Daniel Plana, ha lamentat l'anul·lació del ple i es mostra convençut que no arribarà enlloc. Ell, suposo que la seva teoria és que buscar que es parli d'ells, que es parli d'un. Jo a vegades penso que val més que no es parli, perquè si s'ha de parlar malament, val més que no es parli d'un.
ells sabran el que van a buscar i sabran, però em sembla que és la xocolata del lloro i no en trauran res de bo. Però el gran protagonista del ple ha estat Jordi Rubio, d'Activem Olot, que també ha assistit a la sessió plenària fallida. Rubio s'ha reafirmat en la seva decisió i creu que el contenciós electoral tirarà endavant i podrà contribuir a canviar l'escenari municipal. Volem reiterar que nosaltres no anem en contra de ningú, ni de cap partit ni de cap persona, simplement estem reclamant una cosa que per nosaltres creiem que ens pertoca, que es va fer malament en una mesa, però anirem fins al final, fins que ens doni la raó. Possiblement hi hauria un altre tipus de govern. Per això anem fins al final. Després de l'aturada del ple de l'Ajuntament d'Olot, s'haurà d'esperar fins al 7 de juliol per celebrar una nova convocatòria. La mesura endarrerirà la constitució del Consell Comarcal de la Garrotxa i de la Diputació de Girona, si el tribunal acaba prenent una decisió definitiva en un termini curt de temps. El ple de Constitució de l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts ha portat relleus de darrera hora. Isabel Rigat no ha recollit l'acta de regidora i ara el número 2 de Sant Joan Plural, Joan Timonet, passa a ser el cap de l'oposició. Encara no se saben els motius concrets, però segons fonts del partit, els atacs personals rebuts cap a la candidata de Sant Joan Plural i problemes personals l'han portat a prendre aquesta decisió. Maria Vidal ha tornat a agafar la vara d'alcaldessa per 4 anys més aquest dissabte al ple de Constitució de l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts, que s'ha celebrat a les 12 del migdia. Anna Serra, Carles Grèvol, Maria Dolors Collet, Jordi Batlle, Rosa Serra, Irene Roure seran les persones que configuraran el renovat equip de govern. Em sento molt contenta i molt il·lusionada per la feina que vindrà aquests 4 anys, per seguir treballant com ho hem fet fins ara, i agraïda del suport de la ciutadania. Sí, prometo per imperatiu legal. La notícia al ple de Constitució a l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts ha estat la no recollida de l'acta de regidora per part de la cap de llista d'Esquerra Republicana, Isabel Rigat. Ella no hi ha estat, però qui sí ha estat el seu número 2, Joan Timonet, qui en principi agafarà el seu lloc. Diguem que m'ha sobrevingut de nou, perquè en principi jo no era el cap de llista, el que passa que la cap de llista no continua, llavors ara em toca assumir el repte aquest. Intentaré fer-ho el millor possible. Sabem que ha patit atacs personals, que això l'han desgastat molt, i bé, entre altres coses, doncs aquesta decisió, també té la seva mare que està molt malalta, bueno, són coses que ha de prendre un mateix, i nosaltres ho respectem. Timonet diu que el seu grup no serà un roc a la sabata de l'equip de govern i que Sant Joan Plural durà a terme una oposició constructiva, però que a la vegada espera que l'equip de govern escolti les seves propostes i permeti treballar conjuntament en alguns aspectes. Per la seva banda, Maria Vidal no s'ha mostrat sorpresa davant aquest canvi d'última hora a Sant Joan Plural. No se'ns ha adreçat per res, no se'ns ha comunicat ella cap paraula ni cap comentari, ni tan sols els seus companys d'equip, Sant Joan Plural, que ara han pres posició de regidors, tampoc no ens han dit res oficialment. Per tant, és una situació una mica complexa que vivim en aquest Ajuntament. No ens sorprèn perquè és la manera de treballar de Sant Joan Plural i veiem que continuaran igual aquests 4 anys. Per tant, al final és una manera de fer política que té un grup. Joan Timonet també ha explicat que la intenció de Sant Joan Plural en cas d'haver guanyat les eleccions era que Isabel Rigat liderés el grup 2 anys i ell mateix els 2 següents. Amb els canvis d'última hora, el grup a l'oposició de Sant Joan Plural queda configurat amb Joan Timonet com a portaveu, acompanyat de Maria Carme Plana, Isabel Teixidor i Gerard Serrat. I Marc Puig és el nou alcalde de les Planes d'Hostoles, en substitució d'Eduard Llorà, que no ha assistit al ple de Constitució. Puig ha rebut la vara de mans d'una de les seves pròpies regidores que formava part de la mesa de Constitució. El nou alcalde s'ha compromès a recuperar econòmicament el municipi. La vara del municipi. Una de les imatges més buscades de la jornada no s'ha produït. Eduard Llorà no ha assistit al ple de Constitució del nou Ajuntament. Marc Puig ha estat escollit com a alcalde amb els 7 vots a favor d'Estimem les Planes. Els 2 regidors de l'oposició, liderada per Pablo Dell, han votat en blanc. En el seu discurs ha dit que treballarà per les Planes, però també per Cuolls i les Encies. També s'ha compromès a recuperar l'economia del poble. Reiterant el meu i el nostre compromís de govern per a tothom. Governarem amb vosaltres i per vosaltres, amb tots 3 pobles i per tots 3 pobles per fer un municipi millor. El ple de Constitució de l'Ajuntament de les Planes s'ha celebrat sense cap tipus de problema i han assistit una 30ena de persones omplint de gom a gom la sala de plens de l'Ajuntament de les Planes d'Hostoles. Marc Puig ocuparà l'alcaldia els pròxims 4 anys.
I canvi de color a l'Ajuntament de Riudaura. Junts ha aconseguit de nou l'alcaldia després que s'hagi imposat a la candidatura d'Esquerra, que ha governat el municipi en els últims anys. Riudaura és un dels municipis de la comarca on hi han governat més dones al llarg de la història i en aquesta ocasió s'ha tornat a produir. Anna Vegas és la nova alcaldessa de Riudaura. La mesa l'ha votat per una unanimitat i l'alcalde sortint Agustí Llop li ha fet entrega de la vara d'alcalde. El ple de constitució de l'Ajuntament aquí a Riudaura ha començat uns 40 minuts tard, estava previst que ho fes a 2:15 i no ha començat fins pràcticament 11:15, ja que un grup d'ovelles que estava fent la de transhumància ha bloquejat el pas a la secretaria que no ha pogut arribar fins passada les 10. Riudaura torna a tenir alcaldessa després de la presa de possessió d'Anna Vegas de Junts. El ple de Constitució s'ha celebrat amb normalitat. Vegas ha rebut el suport dels 7 regidors del consistori, inclòs a la cap de l'oposició i única regidora de Cort Municipal, Blanca Roca. Vegas ha apel·lat a la unitat de tots i totes per tirar el poble endavant. Jo que sóc molt de música, ningú pot xiular una sinfonia, es necessita una orquestra. Siguem tots músics d'aquesta orquestra i interpretem la millor sinfonia per Riudaura. Moltes gràcies. En les darreres eleccions municipals, Anna Vegas va aconseguir una àmplia majoria. En total, Junts va obtenir 6 regidors de l'equip de govern dels 7 del consistori. El Cort Municipal només tindrà un únic representant. El ple ha començat 3:15 tard perquè la secretaria no ha arribat a temps a causa de la transhumància que ha tallat l'accés de la carretera de Riudaura. I Cris Capó és la nova alcaldessa de Santa Pau. L'alcalde sortint, Pep Companys, li ha passat el relleu aquest dissabte en una sala de plens a Bassà. El cap de l'oposició, Ignasi Grabolosa, ha ofert a l'equip de govern la seva experiència com a economista. Precisament Santa Pau és un dels 5 municipis de la Garrotxa que estarà governat per una dona. Totes les mirades posades en Cris Capó. Santa Pau estrena nova alcaldessa que ja havia acompanyat Pep Companys en el mandat que ara s'acaba. S'ha compromès a governar per totes les persones i ha tingut unes paraules d'agraïment pel seu antecessor. M'agradaria fer un agraïment especial al nostre alcalde, que per mi sempre seràs el nostre alcalde, Pep Companys. Fa 4 anys em vas proposar que agafés la regidoria d'Educació. Va ser tot una sorpresa per mi perquè en tenia una imatge d'ell, d'en Pep, de persona responsable, treballadora, i això em va fer decidir d'entrar a formar part del seu equip. El cap de l'oposició és Ignasi Grabolosa, de Junts, que ha ofert la seva col·laboració a l'equip de govern. Tot i dir que faran oposició, creu que la seva experiència com a economista pot ser útil. La gestió econòmica d'un ajuntament no és fàcil i cal capacitació i experiència en el món de les finances. Estem disposats a ajudar en aquest aspecte si ens ho demanen, si ens ho demaneu, per donar una visió més professional del tema, adequar els productes financers a les seves finalitats i saber previsionar les futures inversions és bàsic per no entrar en un col·lapse financer que pugui comprometre el futur del poble. Units per Santa Pau tindrà 6 regidors a l'equip de govern. Junts, de la seva banda, estarà a l'oposició amb 3 representants. I canvi d'alcalde a les preses. Albert Danés agafa el relleu de Pere Vila després del resultat de les eleccions del 28 de maig. Danés ha dit que vol ser l'alcalde de tots davant d'un Vila que ha volgut agrair en la sessió plenària el suport rebut durant aquests anys a l'alcaldia. El consistori de les preses s'ha constituït sense cap tipus d'incidència, amb total normalitat. La sessió ha començat a les 11 de la matí i ha durat aproximadament uns 20-25 minuts. Hem pogut veure Albert Danés, el nou alcalde, durant els pròxims 4 anys, és a dir, durant el pròxim mandat, el relleu de Pere Vila. Pere Vila ha entrat la vara d'alcalde de les preses a Albert Danés davant una sala de plens plena de gom a gom. Prèviament, però, l'alcalde sortint ha volgut tenir unes paraules d'agraïment a tots els veïns i veïnes del poble. El meu agraïment a tothom, sense excepció, i una abraçada ben sincera a tothom. Aquest és el meu a reveure. Moltíssimes gràcies. Després d'aquest discurs, Pere Vila ha entregat la vara d'alcalde i la medalla del poble a Albert Danés, que en el seu discurs ha deixat clar que vol treballar en equip. En aquest sentit, ha dit que ja no és l'alcalde de Junts, sinó l'alcalde de tot el poble. No seré el candidat de Junts per les preses, sinó vull ser l'alcalde de tots i totes, del més gran al més petit. Del més gran al més petit, per poder treballar amb l'objectiu de conservar el que tenim i millorar un poble que tant estimem i tant estimo. Albert Danés ha rebut els vots de 6 regidors de Junts, amb els que governarà amb majoria absoluta. Doncs fins aquí el nostre especial informatiu dedicat a la Constitució dels Ajuntaments de la Garrotxa. Ja saben que poden continuar informats a través del garrotxadigital.cat i les nostres xarxes socials i Ràdio Olot. Gràcies per la confiança. Adéu-siau.